Comencem la jornada d'avui amb unes paraules de benvinguda que l'alcaldessa, la Blanca Arbell, ens farà per tots nosaltres. Blanca? Gràcies, Lali. Permeteu-me que tregui el morrió, però és que si no em ve tos i no hi sé parlar amb el morrió i després no seria tot un xou. Benvinguts, gràcies a tots els que heu assistit. Dóna molt d'orgull veure aquesta sala tan plena. També excusar que m'han dit que en Miquel de Merlí, no me'n recordo el cognom, és en Miquel de Merlí de Canet, l'institut, no pot ser aquí perquè està treballant a Madrid en un projecte, i després també la Gemma Recoder, que encara està amb seqüeles de la Covid i encara sortia positiva, i diu, sobretot, excusa'm, que m'agradaria ser-hi, i aquí van les excuses. Avui llegiré una mica, normalment m'ho invento tot i que la meva marca de protocol intenta que jo segueixi un guió, però com que soc una mica rebel m'ho invento, però avui intentaré perquè és una cosa molt seriosa i que ens fa molta il·lusió des de Canet poder-vos explicar aquest projecte. Nosaltres ja venim de... Aquesta és la segona legislatura. La primera legislatura vam intentar aconseguir el sanejament econòmic de l'Ajuntament per després tenir la maquinària per poder crear el pla estratègic de Canet per poder aconseguir un poble pròsper i cult. I ara estem ja al final de la segona legislatura i ho estem aconseguint. I amb l'ajuda de tots vosaltres segurament ho aconseguirem, segur. Bé, doncs, dit tot això, Canet porta la cultura i les arts en el seu ADN. Per això sempre parlo jo també del potencial que tenim i del talent local que volem que es quedin al nostre poble. Sempre diuen que no ets mai profeta en el teu poble. Nosaltres intentarem canviar aquesta dita i que els de Canet siguem profetes en el nostre poble. I a més veient tot el ventall de personalitats que tenim i d'empreses innovadores i emprenedors. Per tant, comencem donant la benvinguda, agraint a gent del Canet Rock, de comediants, de la Trinca, actors molt vinculats al poble com en Lluís Omar, en Miquel Iglesias, en Quim Dotres i altres personalitats com en Tinet Rovira, la Carme Ros, Toni Cruanyes, la cantant Roser, les escoles de dansa del municipi, la Natàlia Prior i el Sisè Sentit. Projectes de supramunicipalitat que tirarem endavant gràcies al suport de la Diputació de Barcelona. Els ajuntaments sense la Diputació poca cosa podrien fer perquè els nostres recursos són molt minsos, els que podem nosaltres directament distribuir. Per tant, tot el que arriba de l'estat espanyol, que arriba a la Diputació de Barcelona, és la que ens ajuda amb tots aquests projectes a poder tirar endavant iniciatives tan importants pel nostre futur com aquesta. Ho fem de la mà dels nostres veïns d'Arenys de Mar. Totes dues poblacions tenim un passat, un present i esperem que també un futur molt vinculat al món de la cultura. I ara ens toca fer feina conjuntament per establir vincles entre les dues poblacions. No m'agradaria acabar el meu Parlament sense parlar de la importància i el paper cabdal que té l'educació a l'hora de poder tirar endavant aquests projectes. A Canet tenim la sort de poder comptar amb un batxillerat d'arts escèniques i amb els cicles formatius de patronat. D'una manera més hippie i que no estaven dins en aquest carril de treballar, són els que de cop es van instal·lar a Canet i li van donar com la volta al mitjó. De cop ve algú de fora, amb un pensament diferent, amb una manera de fer diferent, amb unes idees diferents. Estic convençut que devien xocar amb els d'aquí, això els comedians no sé com ho van viure, però era una revolució. Jo de cop era petit i gràcies als comedians vaig saber que hi havia la Castellera, que hi havia el pas de l'estiu a l'hivern, ho celebràveu tot. O sigui, qualsevol cosa que es podia celebrar, els comedians ho celebraven, sortien al carrer. No sé si ens fèieu servir de conillets d'Índies en els de Canet, però cada cop que senties música o senties soroll pel carrer és que els comedians estaven celebrant alguna cosa. Jo fins i tot vaig arribar a celebrar l'enterro de l'ós, que no sé exactament què tenim que veure els de Canet amb els ossos, però els comedians amb això us dic que quan tu estàs molt enfeinat en el dia a dia, estàs molt preocupat per posar un plat a taula, estàs molt preocupat per aixecar la teva família, difícilment pots pensar en altres coses. I necessites que vinguin idees fresques de fora, gent que fa les coses diferent, gent que veu la vida diferent, gent que de cop et fa reflexionar si val la pena estar tot el dia allà a l'hort cavant, si potser valdria la pena fer alguna cosa més que treballar. I de fet ells eren molt bons, perquè és clar, aquí quan
quan tu entres en un poble hi ha dues maneres de veure les coses, la manera de tota la vida i la manera nova, i sempre hi ha uns xocs, però al final el que queda és que la cosa millora. Jo us ho deia perquè, esclar, si nosaltres haguéssim sigut un poble treballador dedicat a tot això que ens dedicàvem, evidentment que hi havia gent que feia coses culturals al poble, però eren com coses molt de consum intern. Hi havia gent que anaven al centre parroquial a fer teatre, i es feien coses, es feien moltes coses per satisfer l'interès de la gent del poble. Però es feien molt poques coses que tinguessin projecció cap enfora. El que feien els comedians tenia projecció cap enfora. Quan els comedians van començar a triomfar arreu del món, Canet es va posar en el mapa. Per tant, és important. Jo sempre dic que és molt important tenir un prescriptor. Algú que et digui, escolta'm, en aquell restaurant es menja bé, en aquell hotel hi estaràs bé. De cop, el fet que els comedians estiguessin aquí, s'instal·lessin, visquessin com vivien, que també era un xoc per la gent d'aquí, que si una comuna, que si l'amor lliure, que si no sé què, això que feien ells. Doncs clar, tot això era una revolució i ens va posant al mapa, de la mateixa manera que la Trinca, cada cop que deien els nois de Canet, van posar en el mapa. Una altra cosa que va posar en el mapa, un gran event. Els grans events sempre et posen en el mapa. És a dir, les grans ciutats les reconeixem, per exemple, Sant Sebastià, Festival de Cinema, Canet, les 6 hores, el Canet Rock. Això són coses, events, que et posen en el mapa, no? I entre el talent que anava circulant pel món i les coses que et posen en el mapa, doncs és el que fa aquest caldo de cultiu que de cop et vingui gent de fora. Hi ha llocs que el talent de fora no és ben rebut, que el talent de fora, un cop ve, s'hi sent incòmode, perquè no se sent ben tractat, perquè no acaba de veure que les seves... Hi ha llocs que també, com deia ella, que ningú és profeta, o l'alcaldessa, que ningú és profeta a casa seva, no? Una mica és allò que a vegades t'has de buscar les castanyes fora perquè notes que aquí no... Jo crec que és important crear un clima que d'alguna manera faciliti que el talent es pugui desenvolupar. Jo suposo que totes les iniciatives que esteu fent ara aquí van en aquesta línia, és a dir, vosaltres heu apostat per l'educació, crec que és molt important, però l'educació arriba un moment que s'acaba. El període de formació de les persones s'acaba i llavors a aquestes persones se'ls ha de donar una oportunitat, se'ls ha de donar una alternativa i se'ls ha de donar unes eines perquè segueixin estant vinculats en el lloc d'un talent. Jo us deia que el fet que hi hagués un local que fes les coses diferent, ara hi ha una paraula que ja està molt gastada, alternatiu. L'Odeon era alternatiu a tot. Evidentment que a Canet hi havia, em sembla que hi ha el cine de baix, el cine de dalt, el centre, els hermanos, però el que passava a l'Odeon i el que es feia a l'Odeon era totalment alternatiu a el que es feia a tot al voltant. Jo estic intentant fer una llista de coses que després us diré que m'agradaria que el que es pensés a partir d'ara per Canet tingués aquest punt d'alternatiu. O sigui, a l'Odeon es feien les coses d'una manera diferent. Jo, per exemple, a l'Odeon vaig veure, i era molt petit, un concert de l'Orquestra Mondragón. Era brutal, o sigui, m'ho vaig passar tan bé. O venien artistes, per cert, a l'Odeon em sembla que es van fer les primeres proves de Ràdio Canet, que jo crec que tenien allà l'emissora que veiem una caixa de sabates. O sigui, tenir un lloc on la gent es pugui reunir i la gent pugui crear i pugui fer coses sense pensar el que diran, sense pensar que m'estan vigilant, diguéssim, això era un centre com de creació bastant lliure. Després tot ja es va anar professionalitzant i tot va agafar unes altres vies, no? Però tenir un lloc d'aquests on tu sàpigues que ja qualsevol cosa pot passar, un lloc imprevisible, perquè era bastant imprevisible, un lloc que et sorprendran amb les propostes que et posaran, un lloc que sortia de lo convencional, no era un teatre normal. Sé que ara l'Odeon està a punt de tornar a arrencar el vol, que tindrà una part de centre d'educació, no? Sembla que ho heu orientat tot cap a l'educació i em sembla molt bé, però penseu que en aquell moment l'Odeon era com obrir la porta i entrar en un món màgic. I no tenia res a veure amb qualsevol altre local dels que vivien a Canet. I això també em porta a dir que és important a vegades saber crear un ambient. Els pobles tenen un ambient. Diuen, aquesta ciutat és senyorial. Doncs Canet es respirava llibertat. Per tant, ara, l'esforç de ser diferent, l'esforç d'oferir coses noves, l'esforç de donar un ambient, l'esforç de donar un espai de llibertat, l'esforç de donar facilitat a les coses, l'esforç de començar a tenir grans prescriptors que et posin en el mapa. Penseu que estem en el món de la informació, en el món... O sigui, si tu entres a internet,
i no tinguéssim els buscadors d'informació, estaríem perduts. No sabríem, o sigui, tindríem tota la humanitat indexada, però no sabríem com trobar la informació. I recordo també aquella televisió local, embrionària, que no sé si va arribar a funcionar, que a la Torre dels Moros tenien alguna mena d'instal·lació on hi havia el Salvador Mitjà per allà mig. Recordo una nit... Bueno, ja no hi eres. Doncs una televisió que no sé exactament què és el que va fer. Acabada la carrera, com que toca guanyar-se les garrofes i anar a treballar i buscar feina, aquí, evidentment, en aquella època, per fer de periodista era una mica magre i te n'has d'anar fora. Jo vaig agafar paquet de currículums i vaig anar a voltar totes les emissores de ràdio de Barcelona, tots els diaris allà, a deixar currículums. I em vaig plantar a Ràdio 4, que és on hi havia el Joan Ramon Mainat, pel braç gros, sense ni demanar hora ni res, amb allò d'aquests de Canet. Vaig pensar, i jo no el coneixia, amb ell Tinet sí que el coneixia, tenia més relació, però jo no. I, evidentment, l'home va fer el que va poder, se'n va treure de sobre. I va dir, mira, allà em sembla que estan posant en marxa una cadena d'emissores que es diu Cadena 13 i fan unes proves, vés, i a veure si surt. Va sortir i m'hi vaig passar 3 anys, afortunadament. I després d'això sí que ja, amb el Joan Ramon a Ràdio 4 vaig poder-hi entrar. D'això ara en diuen networking, no? Abans no sé què li deien, estirar dels que coneixia, si és que servia d'alguna cosa. El cas és que aquella gent, en Joan Ramon, els comedians, l'Ovidi, que estava aquí instal·lat, el Santi Arissa, fins i tot el Xesco Boix, tota aquesta gent feien que quan tu anaves pel món, això de ser de Canet, doncs, bueno, estava bé. Algun dia em va dir, és que tot passa per Canet, és que ho teniu tot allà. Doncs sí, allà tenim, no sé què és, però hi ha molts artistes, hi ha molts creadors, els que menys creem som els periodistes, perquè al final no deixem de ser uns mers notaris del que passa, però sí que hi havia gent que creava. Arriba un moment ja, però que la família i la feina et xuclen de tal manera que no és que desapareguis del mapa, jo no he trigat 40 anys a tornar, com en Tinet diu, però sí que he vingut aquí a desconnectar i a gaudir del que el poble permet als que venim de fora, que és la calma, el sol, la platja, la muntanya, i disfrutar amb la canalla dels actes i les coses que es van fent per aquí. Soc una dominguera més, m'ho miro des de lluny, tot i que tinc amics, tinc coneguts i amb algunes coses del poble sí que hi participo. De cara al futur, clar, les coses han canviat molt, fins i tot des del punt de vista del món del periodisme. En aquell moment teníem la ràdio, alguns diaris que parlaven del poble, però a hores d'ara la veritat és que és tanta l'oferta que hi ha, tantes les coses que has d'oferir perquè la gent se t'enganxi, que és una mica complicat. Has d'oferir tota mena de productes culturals per totes les vies possibles i procurar que no et marxin. I, com deia el Tinet, és una feinada de retenir, mica en mica, ara aquests, ara aquells. Música, serveis, sèries, documentals, pel·lícules. A hores d'ara, ni a la televisió ni enlloc, no pots fer només un programa a aquella hora perquè la gent se t'assegui i el miri. S'ha acabat allò d'estar a 2:45 davant del televisor o a les 10 del nit per esperar un programa. Si tu vols que aquest programa o aquell producte es mantingui, l'has de treballar abans, durant i després, i has de ser a Twitter, a Facebook, a Instagram, a Telegram, a Twitch i a tots els canals possibles perquè sàpiguen que existeixes i perquè consumeixin allò que tu has fet. Bé, són maneres noves de treballar que jo crec que s'han d'explorar. Si aconseguim que el lector, l'espectador, el visitant s'enganxi en allò que es fa des d'aquí, doncs jo crec que serà una bona manera. I al darrere de tot això hi ha gent que això no sé si és bo o és dolent, però, i en el cas de Canet tampoc no crec que sigui necessari, en el nostre cas, en el món del periodisme d'ara, hi ha gent que està connectada a les 24 hores del dia, pendent de qualsevol novetat, perquè has de ser el primer en llançar-ho i que ningú et passi al davant, perquè aquell que entra per aquella banda es quedarà en aquella altra banda, no es quedarà aquí.
Són gent hiperconnectada, que treballa per gent que està hiperconnectada pendent de les notícies i els titulars que arriben d'una banda i altra. O sigui, és un no parar. On és el futur, doncs? Jo, de veritat, que no m'atreveixo pas a dir on és, però el que està clar és que a la xarxa hi hem de ser, que ja hi sou. Ja teniu els telegrams, ja teniu també els twitters, ja en teniu de coses, però que s'ha d'aprofundir en aquest tema i fer servir per descomptat el treball, el talent i la tecnologia perquè això que passa als grans mitjans pugui passar a nivell de poble. I torno al principi, no oblideu tots aquests milers i milers de persones que són les que al final, jo que ara soc allà davant de Can Jover, veig que volten per Canet. Són gent d'una mitjana edat, no són gent molt jove, són els turistes que ens venen amb ganes de cultura, són gent més aviat com nosaltres i no pas els més joves. Per tant, crec que és un focus on podeu emmirallar-vos, res més. Moltes gràcies, Carme. Doncs ara, tot seguit, en Jaume Bernadet, que també és una persona que tots coneixeu, és membre de la companyia Comedians des del 75, és actor, guionista, director creatiu, director artístic, especialitzats en director d'espectacles, una llarga llista de tributs. L'any 2010 en Jaume va guanyar el Premi FAT d'Honor per als 35 anys de la trajectòria, posant la cara i la veu als espectacles dels comedians, i també ha participat en el disseny i la creació de llibres, discs, subjectes, cartells i materials pedagògics, així com sent professor de cursos en centres com la Universitat Autònoma, l'ISABA i també l'Institut de Canet. Jaume, també et demanarem brevetat perquè anem quasi una hora tard, però és tan interessant tot el que dieu que quasi és impossible. Bon dia a tothom. També sóc l'Àngel i el meu cordó umbilical és el regidor d'Arenys, perquè no em faci mal, el regidor de Cultura. Vull dir que quan em tiràvem la corda des dels campanars i això, el que ara és actualment regidor d'Arenys era el qui m'aguantava des de dalt, no? I el vull saludar perquè també trobo que és molt important que hi hagi representació d'Arenys, perquè en el futur ens hem d'entendre molt bé, tant amb l'agenda cultural que fem com amb les propostes que fem. Estem parlant d'un informe o com d'una bíblia que ens ha d'ajudar a tirar endavant, i jo em remeto a la que jo he rebut, que és en la part cultural, que és el model de gestió que va liderar el senyor Cubeles i que ens va marcar una miqueta les pautes del que es volia que es fes amb la cultura Canet de Mar i concretament amb els nous equipaments del Teatre Municipal. En aquest informe hi van participar unes 70 persones, una mica com hem fet ara amb això, i allí es van marcar il·lusions, propostes, moltes d'elles reproduïen aquesta il·lusió del que va ser l'Odeon, aquesta vida, molta gent em diu que jo anava a Canet el dia de la setmana que fos i sabia que trobaria alguna cosa de qualitat allà. Per tant, això és molt important, aquest document per mi, i també dir-vos que he tingut la sort, la il·lusió i les ganes de, durant un any, estar intentant fer realitat tot allò que deia aquell informe a nivell de poder obrir el teatre com un espai amb tots els seus àmbits, des de la programació, l'acolliment de companyies, com havia de funcionar, com seria la gestió del bar per poder reproduir aquell ambient que hi havia, etc. I finalment, com que, com sabeu, s'ha inclòs el centre parroquial i forma part d'aquest doble, és a dir, no teníem local i ara en tenim dos, a més, no? El centre parroquial, que és el Teatre Municipal, la Sala Centro i la Sala Odeon. S'ha donat cabuda al que ja hi havia, que era la programació del Festival de Teatre Amateur, molt important, perquè les entitats han de tenir un lloc molt important i la programació de professionals també. Com que ha de ser molt breu, me'n vaig breument quan jo vaig arribar aquí, perquè el que es va fer quan jo vaig arribar aquí a Canet, moltes coses penso que es poden tornar a fer a l'actualitat. Quan jo vaig arribar aquí l'any 75, o sigui ara fa 47 anys, Comedians farà 50 anys aquest any,
i estem fent un llibre i el paper certament ha pujat al doble ja, o sigui que estem tenint problemes, però hi estem anant. Però aquesta residència artística ens va permetre, aquesta residència artística que ens van permetre els joves de la cooperativa i també la junta de la cooperativa, amb alguns presidents que ens defensaven, tot i ser raros, tot i ser alternatius, tot i ser hippies, va permetre que poguéssim acollir altres, és a dir, que crear una dinàmica creadora. Ens vam ajuntar amb la Dharma de seguida, amb els grups internacionals que coneixíem, els convidàvem, vam treballar amb els pioners, amb el que es va recaudar en el bar de les 6 hores i amb el catxet que ens van pagar la trinca vam fer un muntonet de diners, vam pagar el François Espaleta perquè arreglés els lavabos i vam pintar i vam posar llums, vam obrir-ho al públic i per tant seguíem acollint companyies. Aquí va venir els Puccinelli Esclac amb el Miró, fer acabar els ninots del Mori el Merma, programàvem la Núria Espert i vinga, tots pujant sacs d'arròs del seu espectacle. En fi, es va poder fer una cosa que crec que s'ha de tornar a fer, que són les residències. Residir en un espai de creació i poder-ho presentar a la gent i que aquesta gent tingui coneixement i sigui crítica i et pugui dir coses que a tu t'ajuden a millorar, crec que això, com a valor, no es pot perdre. I ho dic perquè en l'actualitat, després de molts anys, i de molta gent que han estat comedians i han treballat en àmbits diferents, només vull recordar que avui no hi és, però la Paca és la persona que ha format una associació de jubilats i la Junta organitza el Festival Jardins Comedians, o la Cinqua, que porta produccions com Bateig d'Arts, que és la producció que vam fer per inaugurar la sala del centre, en la qual hi va haver aquesta unió de diferents arts entre professionals i aficionats. Per tant, va donar sentit a aquest concepte participatiu. Com podem fer realitat l'informe Cubeles? Com podem ser transversals? Com podem ser una mica alternatius? Quins espais podem disposar? Bé, tenim unes eines, no? Tenim que el 2010 es va treballar fort perquè Canet de Mar tingués el batxillerat d'Arts Escèniques i es va aconseguir. I ja fa 10 anys que estem fent treballs amb ells per poder-ho mostrar i experimentar i fem una miqueta com en els treballs de comedians. Sortim al carrer i ho fem. I d'alguna manera tots aquests joves que es formen i que van orientats a treballar més en mitjans audiovisuals o al musical o tal, es veuen obligats a actuar des d'un balcó o enmig de la gent. Com interacciono? Això és una cosa que no es dona gaire. Potser es fa una mica a Tàrrega, potser es fa una mica a la Fira d'Arrel de Manresa, però no hi ha altres espais que permeti a gent que s'està formant en les arts escèniques el directe i analitzar-ho. I dir, ostres, això no m'ha anat bé perquè no he sabut fer un silenci, un temps, no he sabut crear un ambient, he corregut massa, no he vinculat bé la música, no he fet prou bé la coreografia. I això penso que ho tenim a huevo per fer-ho, no? Tenim unes instal·lacions, que és el teatre, serà el teatre, polivalent, per tant hi ha unes grades, però si les retirem, allò és una aula. I per tant, tota aquesta gent jove ha de poder fer aula là i ha de poder fer, diguéssim, treball amb l'altre mòdul de formació, que és com em maquillo, com em vesteixo, com actuo, com sono i com toco. Per tant, en aquell moment que es va presentar el projecte per obtenir el batxillerat d'Arts Escèniques, també es va fer un altre subdossier on es demanava de poder fer cursos intensius o postgraus i tal. Això penso que no s'ha arribat a assolir, però que penso que és el repte a assolir, poder-ho fer, no? Perquè ara tenim les eines i els espais, que són 5 espais, perquè el pati del centre és com un corral de comèdies. El teatre del centre és una sala d'aquelles del sabor del teatre de quasi de Fellinià, no? La sala Odeon és una sala polivalent. El bar és a sota, on hi havia la botiga, amb la qual té molta més capacitat i tindrà un escenari per micros oberts, per actuacions, per projeccions i presentacions. I després hi ha la plaça de l'1 d'octubre, que és un espai que pot acollir concerts i de tot, no? Per tant, els espais els tenim, només s'han de buscar sinergies que les puguin financiar
i jo crec que el talent, amb la gent que sou aquí, ho farem, no? I si després ho fem aquí i ens lloguen Arenys, ja és fantàstic, no? Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per aquestes paraules. Realment això encara ens inspira més a parlar del que anem a parlar ara. Com deia, el TTT, què és el TTT? El TTT és un projecte impulsat i financiat per la Diputació. Doncs ha demanat que escollissin quins eren el possible ecosistema de més projecció a cada territori. Uns territoris aquí al Maresme han escollit i Arenys i Canet ha escollit la indústria i el turisme cultural. Perquè realment pensem que l'ADN que pot portar en aquest projecte d'impacte que busquem és realment la indústria i el turisme cultural. Què hem fet? Aniré ràpid. Ens hem posat a explorar. El que hem fet que gràcies a la col·laboració de molts dels que esteu aquí haguem pogut arribar a un projecte que us presentarem. Però primer, no sé si se sent? Sí? Primer el que hem fet és mirar d'on venim i avui hi ha hagut una representació d'on venim inspiradora i això tots sabem que la Trinca va néixer a Canet al 69, que els comedians al 71 es van instal·lar, que el Canet Rock va començar al 75, és a dir, hi ha una gran escola. Molts dels que esteu avui aquí, alguns heu nascut, els altres heu viscut, però molts heu passat en algun moment de la vostra vida treballant a comedians, treballant a la Trinca, és a dir, ja s'ha creat una escola. Però hi ha una cosa que la majoria no sabem, i és que recordem el passat però no sabem el que avui hi ha a Canet aquí. I avui a Canet, aquí entre nosaltres, hi ha una empresa que ja ha fet un metavers, o hi ha una empresa que fa els decorats de Mask Singer per França, o hi ha una empresa que innova en formats d'arts escèniques a l'aire lliure fent coses molt interessants. I moltíssimes més que no queben a la pantalla, però que amb tot aquest procés de recerca que podem fer durant aquests 7 mesos hem identificat. Més de 70 empreses de Canet tenen alguna vinculació amb aquesta cadena de valor de la indústria cultural. I més de 100 agents, tenint en compte institucions, l'Institut d'Arts Escèniques, persones que esteu vinculades a la indústria cultural, esteu en aquesta cadena de valor. Llavors, què hem començat a fer? Hem començat a crear una xarxa, a teixir aquesta xarxa que ha fet que avui us ajuntéssiu tots aquí, que en Tinet deia, diu, hi ha gent que feia 40 anys que no la veia. Bueno, esperem que no hagin de passar 40 anys perquè us torneu a retrobar molts dels que esteu aquí. Una part us hem aconseguit localitzar amb una tasca d'arqueologia en molts casos, d'anar demanant a tothom i qui creus que valdria la pena, qui creus que havia estat, que no sé què. Esteu vosaltres aquí. Hi ha hagut també moltes persones vinculades a Canet que ens han demanat explícitament que els disculpem, com el Xavier Sardà, que avui gravava, el Toni Esteve de la Vínia, el Víctor Arbelo, el Toni Cruanyes, el David Solans i una llarga llista. I una altra part encara no els hem localitzat i també és una de les tasques que tots els que estem aquí ens en portarem de deures, intentar identificar qui ens falta, qui coneixem de Canet que hagi estat naixent, vivint o treballant, que hagi de formar part d'aquest entorn. Com us deia, hem fet un treball de camp, hem identificat primer les empreses i els agents, després us hem fet entrevistes a molts de vosaltres, tant empreses grans com empreses petites, empreses molt digitalitzades i empreses gens digitalitzades, unes del sector audiovisual, unes altres del sector de les arts escèniques. Hem intentat tenir una mica una representació de diferents col·lectius. També hem involucrat professionals de fora del territori perquè entendre si el que estàvem concebint aquí era massa endogàmic o no, o corresponia realment amb la realitat que també es viu a fora de Canet. Llavors hem fet sessions de contrast. Quan ja teníem una línia molt avançada de cap on creiem que volíem anar, hem anat a contrastar-ho amb professionals molt reconeguts, alguns dels quals esteu avui aquí, que ens heu tret de l'agenda algunes de les coses que hi havíem posat i ens n'heu incorporat algunes altres. I amb tota aquesta feina feta amb la col·laboració de molts de vosaltres, hem arribat a definir un projecte amb unes fases i una proposta de pla d'acció. Aquí hi ha una cosa que sí que està clara en tot el que veurem a partir d'ara i és, fins ara tenim la sensació que estàvem treballant les empreses com Sitges,
Cada una de vosaltres, la majoria d'empreses d'aquí a Canet, no us coneixeu. Quan hem vist que l'empresa que fa els decorats de Mas Singer busca proveïdors no sé on, i en canvi hi ha empreses aquí al costat que ho tenen, hem tingut clar que falta aquest networking que parlava la Carme, no? Aquest ens hem de trobar perquè si ens trobem passaran coses. Llavors, el que tenim clar és que hem de passar de treballar individualment, no només cada una de les empreses, sinó les empreses, amb les institucions, amb l'Ajuntament, a fer un treball amb equip. Ara no sé què ha passat. Sí. Res, això ho saltarem perquè us ho sabeu tots i anem molt tard. Són xifres generals del sector, hem estat mirant quines xifres hi havia, tant a les arts escèniques com en el món de l'audiovisual. Una xifra a destacar, les empreses culturals catalanes representen quasi un 36% del total del negoci de les empreses culturals espanyoles. És un percentatge que segur que el trobem en molt pocs sectors en aquest nivell tan elevat. I en definitiva el que hem vist és que quan hem mirat el passat i veiem que tenim un ADN tan increïblement potent, quan mirem el present i veiem que la realitat del poble és molt gran, el que hem dit és anem a identificar com volem ser de grans, no? A part de tot el món de la indústria cultural que hem identificat amb arts escèniques i amb el món audiovisual, com ha comentat en Tinet, tenim una història vinculada al modernisme que també ens aporta moltíssim a tot el concepte del turisme cultural i el que és la promoció de Canet. Avui, com els que heu vingut a la visita ja ho heu pogut sentir, tota la vinculació amb el modernisme que té. Llavors, hem fet aquest anàlisi del territori, no recordo el que ja hem comentat, tenim les arts escèniques, tenim el Canet Rock, la nit màgica, la fira modernista, la història, associacions, institucions, escoles, tenim un pilot de coses. També s'ha comentat aquí, alguns de vosaltres, que hi ha hagut uns canvis de paradigma molt ràpids i més accelerats pel Covid, d'aquests logotips que tenim aquí. Fa 2 anys només coneixíem l'Skype. Ara estem superfamiliaritzats amb tots. És a dir, els canvis s'estan produint molt ràpid. El món de la tecnologia, la T, la primera T del TTT, que és la tecnologia, no? Ens ha fet veure que hi ha moltes professions noves que estan sortint i que, per exemple, el productor de webinars, hem començat a analitzar, aquesta i moltes d'altres, quins coneixements es necessiten per portar a terme una cosa concreta, i veiem que es necessita un realitzador, un productor, una persona de màrqueting, d'informàtica, un dinamitzador de béns, una persona de tecnologia. És a dir, hi ha moltes disciplines que estan coincidint amb llocs de feina que no existeixen aquestes disciplines ni a nivell d'impartir coneixements reglats a través de les institucions, sinó que no existeixen aquests coneixements conjuntament en una única persona. Vaig ràpid, passo tot el que són els processos de com ho hem fet. El que sí que hem identificat és que hi ha molts líders que us estimeu molt Canet, moltes persones és que amb totes les entrevistes que hem fet, que han estat moltíssimes, en cap moment ens hem trobat ningú que ens digués una cosa dolenta. Tothom parla Canet amb carinyo i amb ganes de que passin coses una altra vegada. I a veure, la demostració és que esteu tots aquí avui, no? Llavors, com us deia, hem casat els reptes del sector i els del territori i hem identificat les oportunitats. A partir d'aquí, això, hem mirat tot des de les arts escèniques, present, passat, futur, a dintre, a fora, i hem fet la priorització de tot això. Els criteris que hem seguit per seleccionar, després de la quantitat de projectes i propostes que teníem, era, que compleixin els objectius del TTT en quant a projecte i en quant a capacitació, i, com comentava també en Tinet, que siguin sostenibles, però sobretot en el temps, que siguin coses que avui ens plantegem però que puguin continuar, que demà hi puguin ser i que d'aquí 5 anys també. I una segmentació en frases. Així doncs, comencem ja amb els projectes. Perdoneu que vagi tan ràpid, però anem molt justo de temps i així anirem avançant. En aquesta primera fase hem identificat 4 projectes, sobretot. 2 vinculats més a impulsar el talent jove i els altres 2 impulsat per tots els que estem avui aquí. N'hi ha un primer que el títol ens va ajudar també en Tinet perquè teníem títols molt avorrits i quan li vam explicar, quan vam fer una sessió de contrast amb en Tinet ens va dir teniu títols molt avorrits
i ens va fer canviar els títols i buscar coses més interessants. Doncs la primera és el Talent Discovery, que en diem, d'estudiants d'arts escèniques. Aquí l'objectiu és que un cop a l'any puguem concentrar aquí a Canet els estudiants d'arts escèniques o de l'Institut del Teatre, que també n'hem parlat amb ells, de tot Catalunya, fins allà on vulguem arribar, i que hi hagi una proposta de reptes. És a dir, hi ha noves oportunitats dintre de l'àmbit de les arts escèniques que, com ens explicava en Jaume, pot ser una oportunitat per realment venir aquí a provar coses noves. I un any o un dels reptes pot ser les arts escèniques en espais oberts, que durant el període del Covid ha estat molt important aquest tema, o les arts escèniques per mitjans audiovisuals, que també ens heu marcat alguns de vosaltres que és una tendència, i sobretot les arts escèniques per la tecnologia mòbil, que encara no s'ha començat a treballar. És a dir, l'objectiu és que un cop a l'any concentrem aquí els estudiants d'arts escèniques de tot Catalunya, d'allà on vulguem, tots els que vulguin venir, que els hi presentem uns reptes i que aquests nanos durant el dia hagin de treballar aquests reptes i a la tarda hi hagi un jurat format per el que en diem els cercadors de talents, els ojeadores, i que puguem tenir aquí unes quantes persones que facin de jurat de totes aquestes mostres que s'han treballat durant tot un dia per a les nostres instal·lacions. Aquí tenim diversos objectius que compleixen amb les necessitats dels joves avui en dia i també amb les necessitats de començar a identificar els professionals del futur i fer que puguin veure quina és la seva aproximació a la realitat de la feina. El segon projecte que hem treballat, em sap greu anar tan ràpid, però és que si no ens allargaríem massa. El segon projecte que hem treballat, i també vinculat a tot el que ha anat sortint aquí, és que hi ha moltes noves professions que han sortit, moltes noves disciplines, no? I que aquí pensem que ara és l'oportunitat, com també ja heu comentat vosaltres, d'intentar atreure nous mòduls, nous batxillerats, noves formacions reglades que ens permetin ser pioners una altra vegada en el que és el futur de les arts escèniques i el món audiovisual. Aquí n'hem identificat 3, dels que vosaltres ens heu anat dient, però evidentment això no està tancat. Un dels que ens heu dit és el dissenyador d'entorns multimèdia aplicats a l'espectacle, on es barreja música, tecnologia, actors en espais oberts, arts escèniques i arts digitals, arts creatives amb guionistes, etc. Vull dir, aquest és un altre dels eixos que ja estem començant a treballar amb el Departament d'Educació de la Generalitat. Evidentment que ho podem fer per fases. Entrem ja en un que ens afecta a tots els que estem aquí. Com dèiem, el que volem és crear un ecosistema relacional, que en diem quilòmetre zero i amics, és a dir, l'ecosistema relacional de tots els que hem nascut, viscut, treballat a Canet o a Arenys, no? En una primera fase amb 2 objectius. Una és comunicar-nos. A veure, en les últimes 3 setmanes han arribat 3 convocatòries de subvencions del món de les arts escèniques, del món de l'àmbit audiovisual, i que quan ens arriben diem, ostres, amb la quantitat d'empreses que hi ha aquí ens agradaria poder-vos-ho fer arribant a tots a vosaltres, perquè potser no us interessa, però potser a alguns de vosaltres sí. I com això, hi ha moltes coses que poden ser d'interès comú per tots els que estem aquí i tots els que hem d'acabar de crear la xarxa. Però no només coses unidireccionals des de l'Ajuntament, sinó que qualsevol de vosaltres que cregui que pot haver una cosa interessant per al resta de persones del que en diem l'ecosistema relacional, pugui utilitzar-ho per fer-nos-ho arribar a tots. Aquesta és la primera fase. Llavors crearem aquesta base de dades. Avui segur que tots vosaltres ja heu signat un document amb el vostre e-mail i les vostres dades, conforme accepteu que us puguem enviar tota aquesta informació i que hi pugui haver. Això serà l'inici d'aquesta creació de base de dades que ens uniran a tots i que en una segona fase el que volem fer ja és crear el qui és qui i que tots puguem tenir una presència en la web explicant què fem i com ho fem. I per què no, com deia en Tinet, en una tercera fase ens podem convertir en el centre de difusió de les arts. La següent, i aquesta va molt relacionada amb la propera que veurem,
Una de les coses que hem identificat és que aquest sector és molt difícil trobar inversions. Hem identificat projectes increïbles, que algun d'ells us donarem els titulars, que han sortit d'empreses d'aquí de Canet, però que no troben recursos, perquè si tens un projecte tecnològic o tens un projecte més de l'àmbit de la salut o així, és molt fàcil anar a buscar fons de capital risc o de més. En aquest sector és realment molt difícil. Llavors, hem intentat definir fórmules perquè això puguem començar a posar un granet de sorra des de Canet. Us explico això perquè va vinculat amb el que ara us explicaré. El talent que ha sortit de talent, de Canet, el que hem dit nascut, viscut o treballat, i que sobretot dels comedians ha estat una cantera increïble, el que farem és, cada mes d'octubre ens reunirem tots i farem un sopar. Aquest sopar tindrà 3 objectius. Hi haurà un primer objectiu que és avaluar si tot el que aquell any ens havíem plantejat de fer del TTT s'ha complert, quins problemes hi ha hagut, i entre tots anirem definint a veure quin és l'objectiu per al següent any. És a dir, cada any hi ha d'haver un objectiu que vagi millorant o incrementant els objectius d'aquest projecte i també, evidentment, en base als recursos que hi puguin haver. Per altra banda, aquí hi ha el concepte de la beca de capital llavor, que és en base a això que us deia. Pensem que seria bo crear una beca, estem buscant ara a veure com es pot financiar, hi ha algunes idees, però tampoc seria una beca molt gran, però per tirar endavant alguns dels projectes que hi tenen les empreses de Canet, o que pugui tenir qualsevol empresa del món de les arts escèniques, i que un cop a l'any es puguin presentar aquí i on vosaltres, les persones que us vingui de gust participar-hi, pugueu ser el jurat d'aquesta beca de capital llavor de les arts escèniques. I a part que aquests diners, aquesta beca, anirà acompanyada d'un concepte que és els diners intel·ligents, és a dir, aquests diners aquí, hi ha tant coneixement en aquesta sala, però tant coneixement que pot ajudar a qualsevol empresa, a qualsevol projecte a tirar endavant projectes amb molt menys risc, perquè hi ha molt coneixement, amb moltes possibilitats d'anar ràpid, amb moltes possibilitats d'accés a networking, perquè entre tots els que estem aquí probablement coneixem a la majoria de les persones del sector. Llavors, per això en diem diners intel·ligents. I aquest és un dels projectes que també aquest mes de setembre volem trobar-nos tots amb un sopar i començar amb aquest tema. Com us deia, les empreses, parlant amb moltes de vosaltres, ens hem trobat aquests projectes tan innovadors que us els volíem traslladar molt ràpidament. Alguns d'ells n'han sortit com 30, n'hem seleccionat 3 o 4, però, per exemple, una empresa d'aquí comenta: escolta, els espectacles en viu no podem continuar lluitant contra el mòbil, hem d'integrar-lo, i tenen un projecte per integrar el mòbil en els nous formats de les arts escèniques. O un altre projecte de l'Òscar, que no sé si l'he vist, és la interconnectivitat dels temes universals i crear un model Canet. Diuen, a les arts escèniques de carrer fem que el tema de, imaginem, el cas us explico, el tema de les arts escèniques és la reutilització de coses en el món de la sostenibilitat que comentàvem, i tot l'espectacle en viu està basat en això. Quan s'acaba l'espectacle, a nivell virtual pot continuar el debat sobre aquest tema i pot continuar les famílies que hi hagin assistit fent aportacions a com millorar-ho. Però és que aquest espectacle que avui es fa a Canet, demà es fa a Madrid i demà passat a Costa Rica, es pot crear una comunitat virtual de debat sobre un tema concret, sobre el que en diem la interconnectivitat dels temes universals, com pot ser la reutilització o pot ser qualsevol del tema que sigui en l'àmbit de les arts escèniques, i crear comunitats virtuals que enriqueixin el món de la realitat física en aquests nous formats. Bé, això són temes, o el món de la realitat virtual, democratitzar la realitat virtual en l'àmbit de les escenografies televisives i els platós virtuals, un projecte de location manager, un projecte... Bé, com us dic, n'hi ha molts. Llavors, això us ho volíem traslladar perquè veieu i visqueu la riquesa dels projectes que realment hi ha en el nostre territori. Anem a la segona fase, aquests ja els passaré molt per sobre, però la segona fase ja es diu 2023, però també els volíem compartir. Aquí hi ha el que en diem el projecte Més 16. Hem vist una necessitat, una voluntat total de conviure l'escola o d'aproximar l'escola
d'arts escèniques i de més, a les empreses que esteu aquí. I hem vist que hi ha ganes de que hi hagin aterratges més suaus dels estudiants al món de l'empresa i de coneixement. Llavors, això és un projecte de reptes que tindria dos formats. Un és el format extensiu, que és, imaginem, un estudiant de batxillerat que durant els primers 2 anys de batxillerat té un projecte que es diu el TR, que és el treball de recerca. Doncs durant aquell any, un dels reptes que planteja qualsevol empresa, aquell estudiant el desenvolupa amb l'ajuda del mentoring de l'empresa. I un altre format molt més intensiu és el format de hackathon, que les empreses que vulgueu presenteu reptes en els estudiants, els nanos els treballen i llavors presenten els resultats. Aquest és un projecte de col·laboració sostinguda que també pensem que seria bo mantenir-ho durant molts anys. Hi ha un altre projecte d'economia circular que també ve derivat d'una... Tenim molt atrezzo en tot el que és el món de les arts escèniques i sobretot en el món audiovisual, que es llença, el que comentàvem abans de la sostenibilitat. Hi ha un projecte també per intentar donar una vida més llarga a aquest tema. I llavors hi ha un altre projecte que és en l'àmbit del turisme cultural i experiencial, que aquí es vincula el món del turisme amb el món de les arts escèniques, amb tot el que són les nits temàtiques, en l'àmbit de les nits de por, les visites teatralitzades, les nits escenotecnològiques, espectacles de llum i vídeo, etc. I aquí anem a la tercera fase, que és aquesta que li dèiem a Nantinet, que un dia ens va dir, mireu, tot això està molt bé, però sabeu què hem de fer per atreure talent? És posar la vivenda a un preu que els joves puguin accedir-hi. I aquest és un dels reptes que també en Jaume ha comentat, el tema de les residències creatives, però el que definitivament volem és atreure talent i startups aquí, espais de residència a uns preus que puguin pagar i crear el concepte aquest de l'startup de carrer, de crear un hub, un coworking, un co-learning, és a dir, que tothom pugui aprendre de tothom dintre de l'àmbit de la indústria cultural i, diguéssim, tornar als orígens dels que ens han parlat a les 3 persones inspiradores que ens feien caure la bava a tots de recordar aquells temps, fer-ho en un format 50 anys després, diferent, però que pensem que pot tenir que és el que pot demandar en aquests moments la indústria cultural i que Canet ho pot acollir molt bé perquè té una història que ho avala. I llavors també en aquest àmbit hi ha un tema que ha sortit a tot arreu, que és ensenyant als joves a autoocupar-se. És a dir, crear projectes d'autoocupació amb els joves que sàpiguen com començar a treballar en aquest món. He anat molt ràpid, no sé si s'ha entès, em sap greu haver-ho traslladat tan ràpid, però ara veurem un moment, i de forma molt breu, l'àrea de formació i capacitació. Amb totes les entrevistes, amb tot el que hem anat treballant amb vosaltres, també ens heu anat dient tot el que falta, els coneixements que falten, sobretot a nivell tecnològic, tant a les persones que treballen a les pròpies empreses, perquè les empreses puguin anar més ràpid, com a les persones que estan a l'atur, que amb determinats coneixements podrien tenir més possibilitat d'accés al mercat i a la formació dels joves, que ja n'hem parlat. Una, que és a la que hi donem més importància, és a la que en diem la formació, la capacitació B2B. És a dir, algunes de les empreses que esteu aquí, ja hem parlat amb vosaltres, perquè teniu coses que realment són úniques o són molt importants i us hem demanat que les expliqueu a les altres empreses que hi pugui haver, les altres persones, perquè quan algú ha viscut una experiència és molt més intensa, molt més enriquidora, transmet molts més matisos i a més és més creïble que no pas quan t'ho explica algú des de la perspectiva més teòrica. Llavors, hem creat aquest projecte que en diem la capacitació B2B, que el que farà és que les empreses fomentem la transmissió de coneixements, expliquem els èxits i els fracassos, per tant aquí sabrem com anar més ràpid per no equivocar-nos, per no cometre els mateixos errors que han comès els altres. I, a més, com que parlem també d'empresa a empresa, que la majoria dels que esteu aquí teniu empreses, que es genera en aquest àmbit. Les dues primeres que tenim ja marcades, una és la de Virtual On Life, amb l'Enric Vivo, que el tenim aquí, que ens presentarà el seu metavers, ara us ho explico, i la segona és la de Lavínia, amb el Toni Esteve, que ens explicarà les tendències de creació en nous formats de continguts digitals.
Apunteu-vos, la del metavers és el 27 d'abril, tenim aquí l'Enric, hola. He fet que m'ho escrivís ell perquè el risc de dir tonteries en aquest tema del metavers era molt elevat, però realment és un nou concepte que realment pot ser molt interessant, que la primera trobada que tinguem entre tots nosaltres i que us comunicarem a través de la base de dades que estem creant, us enviarem tota la informació, doncs sigui el 27 d'abril, d'aquí menys d'un mes, i que ens puguem tornar a veure les cares i que a partir d'aquí intentarem anar programant aquests events de transmissió de coneixement d'empresa a empresa, que totes les empreses que tinguem alguna cosa a dir doncs les vulguem compartir amb les altres empreses de Canet. I el segon tema important en l'àrea de la capacitació és, tenim la sort de, aquí a Barcelona, allà on abans era la SEAT, s'inaugurarà d'aquí poc el The Factory. El The Factory és un centre d'innovació a nivell industrial, d'indústria 4.0, dels més grans d'Europa i dels més potents. Llavors hem aconseguit poder fer una visita amb tots els que vulgueu per anar a entendre, enfocada evidentment al món de les arts escèniques, de la digitalització del món audiovisual, enfocat al nostre sector, per entendre com la robòtica, la intel·ligència artificial, tot el món de la sensòrica, l'Internet of Things, tot el món de la impressió 3D, com pot tenir una aplicació directa sobre les nostres feines del dia a dia, que a vegades aquests noms ens semblen molt lluny. Tenim la sort de tenir-ho aquí i de que hagin acceptat que hi puguem anar i aprendre moltíssimes coses. Aquest cotxe que veieu aquí, aquesta foto la vaig fer dijous passat, és un cotxe imprès en 3D. No sencer, però amb trossos, és tot imprès en 3D. Llavors tenim una resta d'àrees de formació que no m'entretindré, que són les àrees que heu anat definint vosaltres, que eren necessàries, i aquestes són també les que ja tenim programades, aquestes són formacions en els àmbits que vosaltres ens heu dit. Les xarxes socials, com ser-hi, com gestionar, la Carme ens parlava de la importància de tot això, els tallers de copywriting, el crea dissenys impactants i aprèn a viralitzar-los, també tot de temes que han sortit aquí i que han sortit reiteradament per part de tots vosaltres, crear i editar vídeos professionals per les xarxes, posicionar els projectes en els cercadors, etc. Això són temes que tots o molts de vosaltres ens heu dit que eren temes importantíssims perquè aquests coneixements perquè les empreses puguin créixer. I per això ja hem programat tota una sèrie de formacions en aquest àmbit. Bé, com ens deia en Jaume, ens va dir una frase molt maca, ens va dir, mireu, aquest projecte és un projecte brucià, no? Perquè pensa en petit però mirant a l'infinit, i ens va agradar molt, Jaume, aquesta aportació que vas fer, perquè realment pensem que és així, és un projecte sostenible, pensem que és molt sostenible però és ambiciós, és un projecte que pensa en començar, en reprendre, en tornar, però que no té límit, que vull dir, podem créixer dintre de cada una de les fases, podem pensar en petit o podem pensar en gran, i és un projecte a llarg plaç. Considerem que no són focs artificials el que estem parlant aquí, no són coses impossibles i sobretot el que no volem que sigui un projecte que es quedi al calaix. Volem un projecte que tingui impacte i que passin coses. Tenim un relat, tot el que avui ens han explicat, tenim un relat vinculat al passat i vinculat al moment i pensem que ara és un moment en què les arts escèniques i la indústria cultural en general torni a deixar una petjada en el territori com la que ens han explicat que va deixar fa 50 anys i que tots la tenim present i ens en sentim orgullosos. Hem de donar les gràcies a moltes persones, aquí n'hi ha algunes d'elles, persones, empreses, especialment el Departament de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Canet s'ha volcat en aquest projecte. Segur que molts de vosaltres us han trucat 3 i 4 vegades i fins que no han aconseguit contactar-vos ho han tornat a intentar. Tot aquest projecte és gràcies a la col·laboració i a lo molt que s'hi ha abocat tot l'Ajuntament, però especialment el Departament de Promoció, liderat per l'Anna, la Mariola i la Maribel, que no les veig, estan allà. Però gràcies a tots perquè no hauria estat possible arribar fins aquí i sobretot encoratgem-nos tots perquè a partir d'ara ho hem de posar a la pràctica.
I res més, i moltes gràcies per escoltar el projecte, esperem que us hagi agradat i no només això, esperem la vostra implicació a partir d'ara i que ens anem veient en totes les trobades que ja estan planificades i les moltes que pensem que val la pena planificar. I ara sí, anem tots cap aquí, que ja tenim, veig el catering, el snack break preparat, i aprofitem per acabar-nos de conèixer i per comentar tots els temes que puguin haver quedat amb dubtes. Moltes gràcies.